Un dels actuals reptes de l'educació és adaptar el nostre alumnat a la situació real i de canvi de la societat, per tal que puguin desenvolupar les seves competències personals i transformar allò que aprenen en coneixement propi. Els dispositius mòbils ens donen un accés ràpid a la informació i cal formar l'alumnat en el seu ús responsable. Un dels nostres objectius des del curs passat va ser com millorar la competència lingüística del nostre alumnat. A partir d'aquí vam veure que un recurs molt potent podria ser l'ús de les tauletes OMA, un recurs per plantejar una manera diferent de treballar de l'activitat. A partir d'aquí, organitzativament, vam veure que seria possible amb la intervenció de dos mestres a l'aula, portar aquest projecte a terme. D'aquesta manera, els alumnes poden compartir aquest recurs de manera significativa. Nosaltres valorem de manera molt positiva la incorporació dels dispositius mòbils a l'aula, ja que, per una banda, treballem molt l'habilitat i el maneig amb aquests dispositius, per altra banda, que és un dels objectius més importants per a nosaltres, és el tractament, la mediatesa a la informació i el tractament d'aquesta informació, amb un criteri. Nosaltres, com a coordinadors de les activitats que estem portant a terme a l'aula, valorem molt positivament el tipus de pàgines web que utilitzem per portar a terme el projecte. Sempre ens basem en webs que són bastant significatives per l'alumnat, des de la web municipal, a la web escolar, la web dels transports. Estem incorporant algunes aplicacions com el lector de codis QR per tal que les activitats també tinguin un atractiu afegit. Alumnes de 6è de l'escola Charles Darwin. En aquest curs estem practicant la lectura digital. A lectura digital fem comprensió de textos amb l'ajut de les tablets. Gràcies a les tablets podem entrar a diferents pàgines web i realitzar diferents activitats que ens proponen els mestres. Que gràcies a les tablets treballem en suport digital, no sempre treballem en llibres i utilitzem una manera d'aprendre molt diferent. Em sento més còmode perquè així puc treballar amb els meus companys en petits grups i d'una manera més còmoda. Que amb la tablet m'obro a molta més informació i puc aprendre molt més sobre aquell tema. Jo crec que estem aprenent a navegar per internet i a seleccionar informació que més ens interessa. A mi el que més m'agrada és que quan estàs buscant un text a internet o alguna informació, pots agrandar-ho a la mida que et vagi bé per poder-ho llegir. Sí, mai m'imaginava que a la meva escola es podria treballar amb dispositius digitals. La veritat, la primera vegada que vaig agafar una tableta aquí a l'escola, pensava que seria el mateix que estan treballant en els llibres, però he après a relacionar informació d'una manera més divertida i d'una manera més senzilla. Nosaltres volem una escola innovadora i pensem que aquí, des de la nostra escola, ens estan donant resposta de forma pedagògica i dins d'un àmbit escolar, no? D'altra banda, pensem que són eines molt motivadores, aquests dispositius mòbils, i que fan que els nostres fills i filles estiguin molt més motivats, ja que han nascut doncs, dins d'aquest món escolar. Sí, crec que com a pare els estimula la creativitat i fomenta el seu treball en equip. La tecnologia, en concret dels dispositius mòbils, pensem als pares que pot ser una eina molt positiva dintre de l'escola, ja que formen part de la nostra vida quotidiana, doncs perquè els nens assoleixin uns coneixements fent un ús responsable. Els dispositius mòbils són una eina d'aprenentatge per als nostres fills i filles, en la qual ells són els protagonistes actius del seu aprenentatge. Doncs considero que és una eina molt potent pels nens per l'aprenentatge, ja que poden buscar la informació en qualsevol moment, i trobo que és una eina molt bona per quan fan els treballs en equip. Sí, jo crec que
sí, perquè a internet hi ha molta informació i els nens han de saber, amb l'ajut dels pares i les mestres, on poden trobar la informació adient per ells.